I un cop dit això, ara és quan em fico nerviós, perquè fa anys que vaig pels pobles a parlar, però avui vull fer una cosa que porto des d'ahir assajant i que no he fet mai, i per això em fa una mica de vergonya i estic una mica nerviós, però crec que havia de fer un homenatge a tots els companys i les companyes de la CUP d'aquí de les Terres de l'Ebre, i espero que no em foteu el canal quan acabi. Jo us demano disculpes d'avançat. Diu així, diu: la CUP naix a Deltebre, a Ulldecona i Alcanar. També passa per Tortosa i a la Sénia hi ha arribat per construir la república i guanyar la llibertat. Visca les Terres de l'Ebre! Visca els Països Catalans!